A Platja d'Aro tenim mercat els divendres i aquest estiu també els dijous. Tots els dijous de juliol i agost, mercat artesanal al passeig marítim de Platja d'Aro, d'11 del matí a les 12 de la nit. A més, activitats infantils i familiars. Mercats setmanals a Platja d'Aro, per triar i remenar. Platja d'Aro, 365.